Arribem, arribem a la conclusió que la pèrdua de poder adquisitiu dels salaris a Catalunya del 2009 fins a data d'avui és del 23,4%. Aplicant aquesta doble retallada. La retallada producte de la reforma laboral i la retallada producte del no creixement una aplicació de la inflació en els salaris. I per tant, una persona que cobrés 1.000 euros tindria que estar cobrant 1.086 euros en aquests moments si se li haguessin anat aplicant doncs, l'inflació de cada any, però és que resulta que si tu no t'han aplicat aquesta inflació i a sobre t'han aplicat una retallada d'un 12%, en aquests moments estaràs cobrant 880 euros. I és, per tant, aquesta pèrdua en aquest cas pràctic si t'han aplicat les dos retallades que surt el 23,4% dels salaris. Nosaltres entenem que això és una desproporció i és una barbaritat i situa la, la magnitud de la crisi econòmica en les, en les famílies i en les persones treballadores perquè els preus no han deixat de créixer. No, les hipoteques s'han de seguir pagant. Totes les despeses de les llars, siguin en educació d'infants o en d'altres, s'han de seguir pagant. Tenim altres elements de copagament. Aquí podríem també afegir que dels nostres salaris ens han pujat les retencions de l'IRPF també en un punt aproximadament o més. Per tant, l'impacte sobre els salaris de les persones i de les persones treballadores entenem que ha arribat a uns moments insostenibles. I si això ho situem en les rendes inferiors a 1.000 euros, més. Per tant, també el que ens diu és que cada cop tenim salaris més baixos i que, per tant, té més impacte encara l'increment dels preus en els, nostres, en els nostres salaris. Nosaltres demanem primer que els governs deixin de mentir amb els discursos salarials per voler baixar encara més els salaris. Demanem als governs que de veritat, veritablement ens posem en un estadi de pacte, d'estabilitat i de polítiques de creació econòmica i de suport especialment a aquelles persones que menys tenen. I algunes que ja fins i tot treballant i tot, no poden arribar a final de mes. Perquè ens han empobrit amb les polítiques dictades per la Merkel i l'FMI i no han tingut i no han tingut cap cas. I per tant que a Catalunya puguem dir que la doble retallada de la reforma laboral en salaris i de la congelació salarial pot haver arribat el 23,4% jo crec que hauria de despertar a molts polítics i mirar què fem veritablement per fer un altre model productiu perquè està demostrat que baixant els salaris no fem ni les empreses més competitives ni sortim de la crisi on estem.